allà a l'Eure es fan una colla d'activitats durant aquests mesos d'estiu i mesos que fa força calor, que podríem mirar de ficar-hi, no dic una climatització, perquè el cost és altíssim, però sí uns simples ventiladors al sostre, a les bigues mateixes que hi ha, per refrigerar una miqueta i que estigui una mica més passable, no? Perquè hi fot molta calor. Ens falta un dels ventiladors, perquè tenim un ventilador de un extrem, ens falta el següent perquè faci circular l'aire. Això ens ho tenim pendent. I no seria més fàcil ficar al sostre? 3 o 4 o 5 ventiladors, no sé els que... Mirarem, perquè bàsicament l'activitat del tema del calor tot és extern, però bàsicament te trobes de base amb el tema que ja t'has trobat amb el fer de curs de l'escola, que és un tema que els impedeix calor, evidentment, la resta d'activitats Altres actes, clar, es fan bé temps. Bàsicament és aquest, el tema de l'escola, que la resta tot és exterior, i l'altra activitat que es fa tancada, que és la festa major del setembre, o les puntaires, o el sopar, en principi ja no hi ha calor. Creiem que amb aquest segon motor, amb aquest segon extractor, això ho resoldríem i estem pendents d'instal·lar. Què més? Amb el sostre, potser no deia bé. No sé si queres treballar les bigues. No, una mica delicades. no, si creiem que el segon extractor no ho aconseguiríem i estem pendents d'instal·lar-lo. Què més? Gràcies.